desde que era bien pequeña. Hola a tots i a totes. Estem així en el desè programa de Radio Campus. Nosaltres som Laia, Aitana, Zoe, Sergi i jo, Marta. Comencem! Normal. Y descubrí Laia, què tens per avui? Avui a Ontinyent farà molta calor. El cel estarà despejat. Mos esperen uns 34 graus. El consell d'avui és que es poseu crema del 40, perquè avui farà 40 graus. També que porteu gorra, perquè si no apareixereu tomates. I per últim, que begueu molta aigua. Yo trabajo pelando papas. ¿Eres cocinero? No, pero quiero en el Vaticano. ¿Qué odian los enanos? Que la policía los diga ¡alto! Los espaguetis se están pegando. Déjalos a ver quién gana. He superado un récord Guinness. Monté este puzzle en un año y pone de 3 a 5 años. Ja està al mercat el nou Hot Wheels Premium, perfecte per a jugar a l'estiu i segur que és més ràpid que el wifi del veí. També inclou rodes amb molt soroll per a quan els teus pares estiguin dormint la siesta. I fins i tot et pots arribar a veure a ta mare corrent per darrere. Així que vinga, agafa'n un! Us recomanem vindre a l'agrupació perquè l'agrupa mola més que la unió. Bueno, hasta així el desè Radio Campus. Esperem que us hagi agradat. Adeu.